Hola, sóc en Jorge Guzmán, entrenador personal de natació a Can Caralleu. En aquest vídeo veurem 3 dels errors més comuns que fem quan nadem crawl i com corregir-los. El primer error és tenir el cap mirant endavant. Això provoca tensió a les cervicals, desalineació amb l'esquena i dificultat quan hem de girar per a respirar. Com corregir-ho? Mirarem totalment al fons de la piscina o amb una petita inclinació endavant i quan haguem de girar per a respirar mantindrem aquesta posició del cap respecte a l'esquena. El segon error és creuar els braços per davant nostre en l'entrada a l'aigua. Això provoca pèrdua de la forma hidrodinàmica del cos, pèrdua de lliscament i dificultat per augmentar la cadència de braçada. Com corregir-ho? Mantindrem els braços alineats en la prolongació de les espatlles. El tercer error és nedar pla, sense fer rolido, amb el cos paral·lel al fons de la piscina. Això provoca pèrdua de la principal font de propulsió en crawl, que és el rolido, dificultat per fer la part aèria del moviment dels braços i augment de la resistència frontal del nostre cos. Com corregir-ho? Girarem el nostre cos sobre l'eix longitudinal de forma oscil·latòria, d'un costat cap a l'altre. El cap no gira amb el cos, excepte quan volem respirar. I això és tot. Si teniu cap dubte, podeu adreçar-vos als tècnics de piscina dels nostres clubs.